Avui tenim la competició de Campionat de Catalunya de K1 i Light Contact. La disciplina aquesta està en auge, és una disciplina que és una derivació del kickboxing i es pot picar amb genolls, i bueno, cada vegada hi ha més participants. Bueno, en la federació hi ha diverses disciplines, hi ha Light Contact, Point Contact, Kickboxing, Muay Thai, K1. Aquesta, la diferència que hi ha és que no es pot fer grappling, grapejar, es pot picar amb el genoll i ja està. Val el puny en gir. Bueno, jo crec que li agradaria la varietat de cops, la varietat de tècniques i que és una autodefensa molt eficaç i després que és una activitat que et dona molta seguretat en ti mateix, no? I que això pot servir per a la vida mateixa. Seriositat a l'hora d'entrenament és molt important, disciplina, és que determinació, clar, és un esport de contacte perquè els infants, els petits, no se'ls deixa picar, no? Però sí que quan són grans sí que es piquen, doncs tenen que ser una miqueta sacrificats, tenen que donar-lo tot, sí. Els principals reptes que tenim és pujar el número de llicències, que ara ja han pujat, són entre 2.500 i 3.000 llicències, i uns 70 clubs, 70-80 clubs que hi ha, i tenim el repte de pujar els practicants i el número de federats.